Fotografies fetes el 10 de maig de 2022 als aiguamolls de l'Empordà. A la primavera, els aiguamolls de l'Empordà s'omplen de vida i són punt d'aturada de molts ocells migradors. Flamencs, martinet blanc, bec prim, llarg i negre, les plomes filiformes al clatell ens diuen que és nupcial. El martinet blanc amb ànecs coll verd. Lliris grocs, flamencs i ànecs coll verd. Un cigne elegant. El cigne volant. Els cavalls de la Camarga pasturen pels estanys per mantenir-hi les aigües lliures de vegetació i segar l'herba dels prats. Un ànec coll verd. L'agró roig, present a la primavera i a l'estiu. Nia als canyissars i pesca a l'estany. Agró roig volant. La cigonya hi és tot l'any i fa el niu a llocs elevats. Tortugues. Cabosset, menut i inquiet, cria als estanys i és present tot l'any. Un fumarell cara blanc volant per sobre d'un flamenc. Oques d'Egipte. Ha esdevingut un reproductor regular a l'estany. La fotja comuna. Vent negre amb el bec blanc. Cria als estanys. Cames llargues. Arriben a la primavera i nien als estanys. El llangardaix verd. És un mascle pel color blau a la cara.